Agrair abans que tot a la Fundació Josep Irla, al Premi Lluís Companys, que ens han donat aquest any a l'Associació Catalana de Llevadores 2020, perquè és l'any internacional tant de les infermeres com les llevadores. Nosaltres, l'Associació Catalana de Llevadores, som una societat científica que representem a totes les llevadores de Catalunya i aquest any estem doblement contentes perquè, en primer lloc, com he comentat abans, és l'any de les llevadores i les infermeres, i en segon any perquè durant l'època de la pandèmia les llevadores han estat a l'alçada defensant els drets sexuals i reproductius de les dones i vetllant per les cures, tant en l'embaràs, en el part i en el postpart a domicili, i també, com amb altres grups de dones, reforçant tot el tema de la violència de gènere per poder fer una millor prevenció. Per tant, res més a dir que agrair a la Fundació aquest premi en nom de totes les llevadores de Catalunya. Moltes gràcies.